Macondo. Benvinguts a Bloemfontein, actual Sud-àfrica. Arthur i Mabel són dos anglesos que van anar a buscar fortuna a les colònies i la van trobar. De què treballaven? El pare era banquer i la mare un cero a l'esquerra. Com totes les dones d'aquell temps. Quin dels dos és el protagonista d'avui? El protagonista encara no és ni un projecte. El 3 de gener de 1892 neix John Ronald Reuel Tolkien. Tolkien... Pot ser que em soni? Espera i veuràs. Després neix son germà, Hilary Arthur Reuel. Quan John té 3 anys, tornen a Anglaterra. Però no van marxar tots. El pare es va quedar, comptant calés a Sud-àfrica una mica més, abans de marxar a Anglaterra. Adéu-siau! Dies més tard, arriba una carta. El carter! L'Arthur, el pare, s'havia mort d'una febre reumàtica quan feia les maletes per anar amb ells. Quan la família perd el pare, Perd la font d'ingressos, pobres com rates. llavors han de marxar a un petit poble al costat de Birmingham. John no és més amistós, no li agrada més que caminar pels boscos, pujar turons i visitar els pobles del costat. El nen ha sortit curiós, però no tenia cap amic? Cap. Ni de l'escola? Es va escolaritzar a casa. La mare li donava classes. En John era un molt bon alumne. Quines eren les seves assignatures preferides? Botànica i llatí. Llatí? Què feia llatí? Sí, serà molt important al món de les llengües per en John, però més endavant. Als 12 anys, la mare d'en John mor per cetoacidosi diabètica. Quin nom més estrany. Bueno, té nom de cosa xunga, sí. En John, per la mort de sa mare, va escriure: la meva pròpia i estimada mare va ser una màrtir de fet, i no és a tothom que Déu disposa un camí tan fàcil com els seus regals, com va fer amb Hilary i amb mi mateix. Com és donar-nos una mare que es va suïcidar amb treballar i amb dificultats per assegurar-se que manteníem la fe. Efectes de so. Sí, no? Ostres, tu, doncs... Abans de morir, va donar els seus fills a un amic, en Fr, no sap més, Francis Xavier Morgan. En John el descriu com: és un tori de classe alta gal·lès espanyol i amb alguns els sembla que només és un vell xafarder. Ho és i no ho és. Vaig aprendre sobre la caritat i el perdó per primer gràcies a ell. I aquesta llum va traspassar fins i tot la foscor liberal, de la qual venia, sabent més sobre Bloody Mary que sobre la Mare de Déu, que només esmentava com un objecte de culte malvat dels romantismes. Aquest nen escriu coses una mica rares, Una mica. Un dia, mentre els Tolkien jugaven amb les seves cosines, la Mary i la Marjorie, va aprendre una llengua, l'animàlic, però no era tan interessant com les llengües que ell sabia, el llatí o l'anglosaxó. Però ho va millorar amb el Nebbosh i després el Nefarin, de creació pròpia. Jo només coneixia l'idioma de les P. Sí, d'aquestes de les P, saps? Tupu, lapa, copone que se pes. Si pillo poso po, upun mapa espe trepe, alpa agupu copo neispe, apa que estepe, ipidipi, opo mapa. Molt bé! Ara en John es dedica a escriure com una afició que li menjarà tot el temps. Un gran hobby. Has dit hobbit? No, hobby. Hobby de coses que t'agraden. Ja. El 1911 fan un viatge a Suïssa. Aquest viatge entre muntanyes serà molt important després. Quedeu-vos amb la informació. El va fer amb un company entre muntanyes nevades i penya-segats. Ostres, però ja de tenir 16 anys.
No té parella? Al tornar del viatge, coneix a la Edith Mary Pratt. Ui, aquí hi ha tema, Sí. El pare d'en John veu que les notes baixen d'ençà que està amb ella. Això passa, sí. Què diu la dita? Què diu la dita? Què diu la dita? Tira més 2 tetes que 2 carretes. El seu pare, de pega, li va prohibir mantenir relacions d'amor i altres tipus fins que ell tingués 21 anys, ja que ella era més gran que ell, tenia 3 anys més. Hosti, com sempre, no? Nosaltres diem que l'amor no té edat, l'edat és un número. Als seus 21 anys va demanar matrimoni per carta a la Edith. Oh, que maco. Però tenim una notícia bona i una dolenta. Ostres, i la bona? Li contesta. La dolenta s'ha casat amb un altre, ja que en John tardava un fotimer en contestar-li. Bueno, li va durar poc l'espera. Sí. Al final acaben junts. No direm més detalls de l'amor per poder deixar vida privada al pobre John. Des de quan ens ha preocupat la vida privada d'aquests homes? Cert. Queden un dia a una andana de tren i l'Edith acaba dient que sí per fer matrimoni amb aquest home. Bueno, guapament, no? A l'agost de 1914... La Primera Guerra Mundial. En aquest moment li dona la vena d'escriure un poema. Moment molt maco per fer poemes. El viatge d'un mariner pel cel mentre navega entre els núvols. Home, aquí comença una mitologia interessant. I mica en mica s'omple el cap de noms i flipades vàries. Però com ho va escriure si era l'exèrcit? Tothom tirant bombes i ella allà al mig amb el llapis al paper? Està l'enemic? Que es posi? Bon dia, l'enemic al telèfon, digues-me. Mira, que tenim un a l'exèrcit que escriu poemes i que li ha vingut la vena. Ah, molt bé. Llavors, si podeu parar la guerra una estona per acabar el poema. Vale, cap problema. Ja posats, deixem-ho estar avui, que a les 9 hi ha Barça. Ja Barça? Contra qui? Juventus. Ah, ostres, deixa-ho estar. Fins demà. Vagi bé. Au i doi. En John s'ha apuntat a un programa per poder endarrerir l'entrada a l'exèrcit per acabar els estudis. Un dia queden els col·legues. Els amics es diuen els TCBSA, T de Tolkien, C de Christopher Wiseman, B de G.B. Smith i S de Gilson. Gràcies per l'aclariment. Doncs aquests 4 amics pensen que junts són invencibles. Todos para uno y uno para todos. Creen la història d'una mitologia medieval, però... Què passa? Doncs que s'ha d'anar a l'exèrcit. Ah, clar, podria ser pitjor. Ha de marxar a França, a les files. Per sort tenia un col·lega amb ell, en Smith. A l'arribar s'assabenta que un amic seu ha mort al front alemany. Cago en dena! Com tothom que va a la guerra s'ha de portar un souvenir. Fer de les trinxeres que la passen els polls. Exacte. Com estava fet pols, van portar-lo a Birmingham. Passats uns dies s'assabenta que... S'ha mort un altre amic, en Smith. Com ho saps? Pel guió. Hòstia, tu, sempre igual, sempre se m'oblida que tenim aquí el guió. Just abans de morir, Smith li envia una carta dient... Fas els honors? Pues què te puedo decir? Sisplau, el meu gran consol si aquesta nit vaig a les files i no torno a veure el sol. Encara queden membres del TSBS per anunciar el que jo somiava i amb el que tots estem d'acord. John, digues les coses que jo no vaig poder dir. Digues-les abans de que ningú pugui, si aquesta és la meva sort avui nit. Això és el que fa l'espurna per encendre el foc. En John segueix la història i segueix una gran mitologia inventada i que els personatges parlin les llengües que ell mateix es va inventar. Aquesta mitologia tenia el nom de Llibre dels Contes Perduts. El 1917 apareix el seu primer fill. M'has tallat tot el rotllo. Bueno, però hem d'anar per feina. Val. John treballa al New English Dictionary i el 1920 treballa de profe a la Universitat de Leeds. Jambu, estigues quiet que acabaràs la biografia en un obrir tancadulls? Que vas per feina? Ara ja sé qui és l'autor i vull arribar a lo que mola. Ah, temps al temps. Al mal tiempo, buena cara. Boira al castell, pluja al catell. El garbí a les 7 se'n va a dormir. Del temps i de guerra, qui més en diu, més en guerra. Però què temps? Parlaven de John, no de temps. És que has començat una guerra de dites. Perdona. Ara apareix un altre fill. A l'any següent fa de profe a Oxford.
Treballa de profe. Què he dit jo? Fa de profe, no? Com si fos un trolero que fa de profe, però és això, no? És cirurgia. Ah, vale, bueno. Treballa de profe. A Oxford, llavors coneix a S.C.S. Lewis. Algú sap qui és? Sí? Sabem qui és? Sí? Què va escriure? Ah, ahí te he pillado, Ho sabem, no ho sabem? Vale, va ser l'escriptor de les cròniques de Nàrnia. Sí, un altre il·luminat, no? Com aquest, no? Com el Tolkien. Doncs sí. Jo em vaig llegir les cròniques de Nàrnia i m'he de retractar per les paraules de l'anterior dimarts, però la peli és millor que el llibre. He dit, em sap molt de greu, però és així. S'ha de dir la veritat, Nosaltres no mentim. Massa. Nosaltres diem la veritat absoluta i mai direm mentires. Mai. El seu fill estimava les seves històries i contes. Llavors, un dia de 1930, comença a escriure un llibre que porta com a nom El Hobbit. Sí, senyor. Això sí que és literatura. L'escriu sense parar, menja a l'habitació i dorm molt poc. La inspiració està present i no la pot deixar marxar. La seva història volia que fos independent a tota la mitologia que va crear abans, però... Li va sortir el tret per la culata. Exactament. Però quan Smaug, un drac de la mitologia tolkiana, mort, deixa el llibre inacabat. Els fills no mostren interès per les històries i les deixa d'escriure. Només un alumne de Tolkien coneixia l'existència d'aquests llibres. Aquest alumne va mantenir una conversa amb una noia i sense voler se li escapa l'existència d'aquest llibre. Aquella noia treballava a una editorial, a la Allen & Unwin. No em diguis espavilat, però crec que jo i el públic sap com segueix el tema, no? Sabem com segueix aquest tema, aquesta història que està... Més o menys. La treballadora s'interessa i li demana el manuscrit. Aquest li dona de bon grat. La noia el llegeix i queda exasperada de la bellesa del relat. Vol publicar-ho, però arriba el moment de dir-li al president de l'editorial. Aquest pensa que la millor manera és fer-li llegir a son fill, un nen de 10 anys. Pues, Sabeu què va passar després? Pobret. Sabeu què va passar després? No? No passa res. El 1937 es publica El Hobbit, amb un èxit estratosfèric, L'editorial li demana la segona part i ell li envia un text de la seva mitologia de fa un temps, anomenat Silmarillion. El van publicar? Doncs no el van acabar de llegir. Els lectors... No m'estranya, No, ja. Els lectors volen la continuació del Hobbit, no una història diferent. Quin fotimer de feina. Profe, pare, escriptor i el creador d'una mitologia més enreversada que la grega. Mica en mica, el llibre es va escrivint sota el títol de El Senyor dels Anells. La Segona Guerra Mundial comença mentre Tolkien escriu El camí d'en Frodo i en Sam per la Terra Mitjana. Lewis i Tolkien eren molt amics, però un dia en Lewis li va dir: John, tu libro me parece una mierda. Per què ho dius, això? Vés a fer-li trenes al teu lleó imaginari. Cagamandúrries, a veure si creixes que sembles un hobbit. La relació es va fer més freda que llepar un iceberg. Al 1949, després de més de 20 anys creant una mitologia nova, acaba El Senyor dels Anells. Però no està publicat per la mateixa editorial que El Hobbit. Exacte. L'editorial Collins li va dir que publicaria aquest llibre i el Silmarillion. A falta de pa, bones són croquetes. Però el llibre no es va publicar el 49. Per temes que són massa difícils d'explicar, va estar durant 3 anys criant pols sense publicar-se. Llavors, Tolkien s'adona que ha perdut el temps i crida a l'editorial, a l'altra editorial, vaja. Com que el fill era el nou jefe, i ell va ser el que fa 10 anys va llegir la primera versió d'una obra mestra, sens dubtar-ho, va acceptar de bon grat. Però l'editorial, al veure el llibre, va flipar. Era un llibre que semblava en 3 en 1. Era gegant. Òbviament, van decidir separar-ho en 3 parts. La comunitat de l'anell, les 2 torres i el retorn del rei. Però en John era dibuixant? Perquè hi ha mapes a tots els llibres, No els va fer ell, els va fer son fill. Al final el llibre va sortir 17 anys després. Un moment. Si aquí hi ha un llibre que es diu El Senyor dels Anells,
Ho sé, una editorial va intentar fer una còpia d'Estraperlo, però en Tolkien diu no, però aquí no passa. La gent famosa no pot anar tan ràpid. La penya rica ha d'entrar en judici. Doncs sí, van entrar en judici i el va guanyar en Tolkien. Aquest home no el para ningú. Així doncs, aquest cas va donar molt de lloc als llibres. Molt bé, així m'agrada. Una de cal i una d'arena. Què és el bo, la cal o la sorra? He dicho arena, sí, però sorra. La cal. I la sorra? Apa, que no cal ni sorra. Que ha fotut diners amb desgràcies. Això sí. El 1968 El Senyor dels Anells ja portava uns 3 milions venuts. Tolkien acaba deixant el llapis el 1969. El llapis? Que es retira. Vale. El 1971 la seva estimada del cor, l'Edith, mor. Una dona que el va estimar i va impulsar un home que va crear una història des de zero. Com totes les històries d'amor, ambdós personatges es van estimar i no podien viure un sense l'altre. I el 1973, John Ronald Reuel Tolkien mor amb 81 anys. Que trista, de veritat, Però t'ha quedat preciós, això. Gràcies. Va morir, però es va deixar una feina a mitges. El Silmarillion no estava publicat i el va tornar a escriure, així que el Silmarillion, la història d'un grup de joves imaginadors que va pensar i que cap d'ells va poder veure-la publicada en vida. Però el seu fill Christopher l'acaba, l'il·lustra i el fa veure la llum el 1977. Em falten llibres. Potser ens hem saltat quelcom, No! Quan John és mort, el seu fill és l'encarregat d'acabar i publicar totes les seves històries, annexos que donen sentit a aquesta gran maquinària. El seu pare es creia immortal. Potser es veia com un hobbit, però no va viure per sempre. Si més no, el seu fill, el 2020, mor amb 95 anys. Avui acabarem la nostra història un pèl diferent. John Ronald Reuel Tolkien va deixar-ho tot per escriure i nosaltres també ho farem. No serem metòdics, com estàvem fent els anteriors programes, així doncs, donem les gràcies a aquest escriptor que encara si un adult va imaginar com un nen i va crear les muntanyes de les mayúscules, els llacs de les comes i les persones de les lletres. Una mitologia i una història que van sortir del cap d'una persona. Gràcies, Tolkien. Gràcies per donar-nos aquest món imaginari, no? Fins aquí la vida de John Ronald Reuel Tolkien. Només podem dir... Namària. El llibre d'avui és... sobre un nen, la societat i el sègol. Vols venir de públic al programa? Envia un missatge a @biblio_puigcastellà. T'estem esperant. Em passa que està complicat. Algú sap? Crec que l'han dit abans, sí. Sí, l'hem dit abans. Bé, avui parlarem de El guardià del sègol. Sí, de J.B. Salinger. Molt bé. Abans de res, i com és tradició al programa, Què dius? Però sí, podem comptar amb els capítols amb els dits d'una mà. I sobre partir les MOOCs. ja ho sé, però fa festa. Així, quan siguem famosos i portem 400 episodis, quan s'escolti aquest capítol tindrà algun sentit. Puc seguir? Endavant. Molt bé. Com serà tradició al programa, el dia que ens fem famosos, us hem d'avisar que ara deixarem caure més spoilers que el tràiler d'una pel·li. Preparats? Som-hi, llavors. La història comença amb Holden Caulfield, un nen de 16 anys. Al igual que el nen que no parla i fa figures de paper de plat al pati. En Holden és un incomprès. Juga a canviar d'internat en internat i tiro perquè em toca. Jo conec uns quants en blancs, En Holden s'assabenta que l'expulsaran de l'internat on està, però com no és el dia que truquen a les famílies... Marxa a Nova York. Un any més que nosaltres i viatja sol. Jo en conec a més d'un que duraria un telediari a Nova York. Això ja us ho puc assegurar. Un dia i li treuen les dents, també. Marxa a un motel on hi ha 4 habitacions i 3 estan ocupades per rates.
Allà decideix baixar al bar i prendre's un gin tònic. Hola, em poses un gin tònic, please? El cambrer no vol donar el gin tònic perquè és menor d'edat. A més, el noi veu unes noies, es pentina les celles i va directe a lligar amb les xatis. Però passen d'ell com de menjar merda. Cansat, decideix anar a l'habitació a l'agafar l'ascensor on no li diu. Hola, tu no voldries una amigueta? En Holden li diu que sí. Ai, Holden, tiren més 2 tetes que 2 carretes. A l'habitació es posa guapo, camisa i colònia. La noia que arriba és la Sunny, una noia amb quasi la mateixa edat que ell, i això li fa venir més pena. Pena la dona del pene. Sí. La loco! Al final no vol tenir cap relació amb ella. En un principi la tarifa era de $5 i ara li volen fotre $10. De tarifa dius? Sí. Hòstia. Bueno, lladres, que sou uns lladres tu, perquè de 5 després 10 sembleu els... Com no li dona els diners, va l'ascensorista a amenaçar-lo i li fot una bufetada mentre la noia li roba la cartera. Vols pepa? Doncs toma aquesta. Ara Holden, sense peles pel volta per centre del parc. Llavors queda amb la Sally, una noia maca que la coneixeix de no sé què. Jo tampoc. No ho sabem, ho sento, S'emana unes pistes de patinatge sobre gel i després d'una estona li diu que marxin al camp, la famosa... Sí. Li diu que marxin al camp sense dir res a ningú. Però ella no li fa ni cas. I el comença a dir-li de tot. De tot, això sí, aclarem, menys guapa, Com els seus pares no són ni casa, decideix anar a casa. Masses pel·lis d'espies, és que Missió Impossible ha fet molt mal, Llavors explica tot el rotllo a la seva germana, Phoebe. Santa paciència. Després d'unes bronques de part de la germana petita, el germà gran, que és molt normal, arriben els pares. Com una ombra marxa de la casa sense que el vegi ningú. Llavors comença a pensar en ell i pensa en el prof Antolini, però aquest té les mans llargues i, bueno, li fa carones i li pentina el cabell. Una cosa xunguilla i no s'ho pensa 2 vegades. Marxa com a ajudeu-me. I tant. Al matí següent s'ajunta amb la seva germana, que estan molt enfadats, però al final, mentre van pel zoo, la seva germana comença a portar-s'hi millor amb el seu germà. La Phoebe volia marxar amb en Holden. Ell no li deixava. Així doncs, ella s'enfada. Què no expliques bé? Al final, la Phoebe puja un tio vivo. En Holden llavors fa el canvi d'adolescent a adult, no? Aquest procés de maduració. Molt maco tot. Comença a ploure i ell segueix allà, mullant-se. Cardarà un constipat. Just a l'acabar ens explica que tota aquesta història l'ha explicat des d'un centre psiquiàtric. Tothom s'ho pregunta. D'on ve el nom del guardià entre el sègol? En castellano, el guardián entre el centeno. Doncs de que en Holden diu que de gran vol ser un guardià entre un penya-segat i un camp de sègols. Llavors, ell era com un porter que feia placatges a nens per a no caure al buit. És el protector dels nens, de la innocència. A la gent no li va agradar gens el llenguatge del llibre. Potser sí. Dato. Coneixeu en John Lennon? Sí, suposo que sí, no? Com va morir? També suposo, no? Yoko Ono, la xicota d'en John Lennon, li va dir a en John que fos a veure un fan, que tenia moltes ganes de veure'l. Quan va entrar aquest paio, el va matar. I mentre venia la policia, va llegir El guardià entre el sègol. Això va ser un petardasso pel llibre. Fins i tot va ser prohibit. Hem arreglat la vida de milions d'adolescents, amb aquest llibre. Doncs t'has de llegir el llibre dropo, perquè és un llibre molt dropo. Després, quan te l'has acabat, ja escoltaràs el podcast, No siguis això, no siguis... Fins aquí el programa d'avui. Ho hem de deixar aquí. Abans de que se n'assabentin, que som tots aquí a la biblioteca, que hem hagut de fer una contrasenya per poder entrar... Tenim el conserge compinxat, Doncs fins aquí, fins dilluns i visca la lectura!